vespre a tothom i benvinguts a l'Ateneu. Aquest vespre ens trobem aquí per retre homenatge al Pep, una de les persones amb les que vaig tenir l'honor de constituir l'entitat que ens acull. Persones que ja fa quasi 25 anys van patir un sotrac amb el final dels Amics del Forja, però compromesos amb la cultura local, la del país i la universal, vam engegar un nou projecte, al qual el Pep va contribuir sempre generosament, per acollir a qui volgués servir-la lliurement i sense interferències dels poders polítics. Aquest 2015, a la Festa Major, com a continuadors de l'exposició d'artistes locals, vam realitzar la 60a exposició d'art, que com a gest de record i homenatge al Pep porta des de que ens va deixar el seu nom. Des d'aquí, com ell, volem contribuir a servir a la cultura universal en totes les seves manifestacions, amb tolerància i sense exclusions. Avui i fins al 13 de març ho fem amb aquesta exposició de dibuixos de l'escultor Jassans, que ara ens presentarà la veu. Aquesta exposició, i quan dic exposició prefereixo a les dues sales d'aquí de l'Ateneu i la sala de cultura, vull dir que quan parli d'exposició jo em referiré a totes dues per igual, és un recull de dibuixos de l'escultor Jassans i amb una temàtica concreta, el retrat. El retrat cenyit a la gent del Forja. I veureu algunes excepcions que no s'ajusten al tema, que són conseqüència de que hem tingut més espai del que comptàvem en principi. El Pep deia que quan una forma és viva, és impossible de fer-ne una altra idènticament igual, perquè la vida és sempre singular. Doncs bé, aquesta exposició és també singular, irrepetible i única. Em direu, és cert, que tenim a l'abast magnífiques escultures, peces molt més importants dins la trajectòria de l'escultor. El vent, Mare i Fill, la Flama, la Pastoreta... Però aquest conjunt de retrats és especial i valuós perquè difícilment els podrem tornar a veure plegats. Posar en comú aquests tresors íntims és una fita excepcional que només es podia dur a terme amb la voluntat i la tenacitat de l'Antonieta i amb la col·laboració de tots, per suposat. N'hi ha prou amb poc per reconfortar-nos amb la bellesa de les coses petites que cal saber mirar. Per això, recomano que ens aturem i ens prenguem el temps necessari per veure la finíssima línia que dibuixa els llavis, l'ombra difosa, quasi esborrada amb la punta del dit, que dona volum a la galta, el traç valent que tensa, el que subratlla amb contundència un punt determinat, el tractament de la roba, la cacau aplomada, la que és transparent, la etèria i també la semblança. Mirem-nos-ho amb calma. Serà la manera de dir-li al Pep: ei, som aquí i et recordem. Era això. Benvinguts aquí a la sala de cultura, benvingut de l'Ateneu. Nosaltres, l'Antonieta Borràs i els seus fills, quan sempre hem estat disposats de l'Ajuntament a col·laborar en qualsevol acte que tingui el nostre fill il·lustre, el Josep Jassans, i a més tindre en compte que persones com el Josep el que fan és fer cada dia més gran el nostre municipi del Forja. Ara fa 10 anys del seu traspàs i crec que recordar-nos tots plegats amb aquesta exposició, crec que nosaltres el que fem és aportar cultura, aportar coneixement
i sobretot el seu record, diguéssim, que està entre nosaltres present. Tenim una notícia. Ha vingut Rodó. Ha vingut Rodó? Sí, els cuidadors de l'exposició que s'ha de fer a Montserrat s'havia d'haver fet ja ara al març, doncs es farà al setembre, i a més ens donen la notícia que en palmarà una altra a Barcelona. I doncs mira, hem començat l'acte, serà tot un any jaçats, ha començat aquí a Forja i agrair a tothom que en certa manera hem estat l'entusiasme primer. Jo l'únic que us dic, que li he dit amb ell, diu, escolta, no m'ho expliquis a mi, diu, explica'ls a tots, d'acord? I ell diu, home, vols dir que li puc explicar? Diu, no, tu explica'ls a tots, perquè a més ho fa amb una passió terrible, que estic aquí parlant amb ell, i és el senyor Orgefea, i va estar amb el meu marit. Bona tarda a tothom. Els que ens coneixem, perquè la Forja amb Jaçants sempre hi ha hagut un lligam tan gran que des de temps immemorial veníem aquí a fer paelles amb la Facultat de Belles Arts i llavors no em sento fill del Forja, diguem-ne, de naixement, però d'alguna manera em sento lligat també en aquest poble. Amb aquesta emoció que tenim tots, suposo, quan mirem els dibuixos que aquí en aquestes dues sales, i amb aquest carinyo i amb la idea de rendre un homenatge com cal al mestre Jaçants, tant l'Adriana Arnau com jo mateix estem preparant aquesta exposició que esperem que tindrà una ressonància molt gran al Museu de Montserrat per la tercera setmana de setembre. Ja fa més d'un any que estem treballant en la preparació del catàleg d'obres i de la inspiració de l'exposició, que es titularà Jaçants, la Grècia imaginada. Només dir que per nosaltres avui és com si comencés l'any Jaçants. No tenim uns pressupostos institucionals o una oficina institucional, però sí que tots els que esteu dintre dels mitjans d'internet i les xarxes socials veureu el hashtag Any Jaçants. Nosaltres, si us fiqueu al Facebook, una pàgina que es diu ICRE, Institut Català per la Recerca en Escultura, començarem a partir d'aquesta exposició a preparar aquest Any Jaçants, que començarà, com dic, la tercera setmana de setembre a Montserrat, ja us estareu informats. Després passarà al Museu Europeu d'Art Modern a Barcelona i, si tot va bé, i jo crec que sí, acabarà en el Museu Déu del Vendrell. 3 museus on l'escultura catalana ha estat molt present, on tenen obres d'en Jaçants i on volen retre aquest homenatge, diguem-ne, d'una manera que crec que és com ell es mereix. Així que em sento com a casa, només agrair també a tots els que col·laboreu en aquesta exposició i en les properes, i que aquesta emoció que en Jaçants va fer i va portar sempre amb el Forja per davant, doncs continuï per molts anys. Gràcies.